Hola, el nostre conflicte és sobre la caça de cetacis, centrant-nos en la caça de dofins que normalment es fa a Tahiti. És un conflicte que atempta contra la vida dels animals d'una manera salvatge i cruel, al·legant a la tradició. Es caça a Japó des de sempre, però en tenim constància des del segle XVII. És a partir del 1969 que es comença a protestar, tant de manera nacional com internacional, però és a partir d'aquestes últimes temporades que el govern japonès ha continuat ignorant i es continua caçant dofins per alimentació i parcs temàtics. Les persones en contra exigeixen la prohibició de la caça de dofins, argumentant que els dofins són mamífers i no peixos. Ens trobem davant d'un buit legal en la llei de la pesca i es demana visibilitat al conflicte que va estar en punt de mira quan es va estrenar el documental de The Cove que va guanyar un Òscar. Bueno, doncs... Se'm sent? Sí. Vale. Doncs, com molt bé ha dit la meva companya abans, la caça de dofins comença al segle XVII a les costes de Tahiti, però augmenta després de la Segona Guerra Mundial degut a la falta d'aliment. El 1949 es crea la Comissió Balenera Internacional i el 1979 Hardy Jones, que era un activista, va alliberar 200 dofins capturats per alimentar lleons. I el 2003, Sea Shepherd va començar a documentar la caça de dofins a Tahiti. I quan el documental The Cove es va estrenar el 2009, es va expandir el conflicte a escala global. Llavors, això va provocar que el 2014 hi hagués una reducció d'activitats baleneres a les costes de Tahiti del Japó, tot i que el 2016 es van reprendre aquestes activitats sota el pretext de fer-ho per recerca científica. Vale. Ja parlaré sobre els recursos d'aquest conflicte. Per un costat tenim els econòmics, que veiem que la carn de dofí ha baixat molt des del 1944, que era 21 euros al quilo, i ara el 2006, 11 euros al quilo ha baixat. I les balenes en total equivalen a 2 bilions d'euros anuals i això vol dir que cada balena té un benefici de 2 milions d'euros. Després, els recursos polítics els dividem en dos tipus, que en un són les institucions, on hi ha la Comissió Balenera Internacional, el Govern de Japó i l'ONU, i les ONGs, que són Sea Shepherds, Save the Dolphins i Greenpeace. Després, per un altre costat, tenim els recursos legals, que n'hi ha forces, però els més importants són el 1949, amb la creació de la Comissió Balenera Internacional, i el 2015, on surt l'acord de no caçar cetacis. I per últim, els recursos cognitius, per un costat tenim que la caça de dofins com a recerca científica per part del govern del Japó, i després tenim una altra, que és que la carn de dofí de balena és tòxica, ja que el nivell de mercuri permès és 0,4 parts per milió i la carn de balena i dofí supera amb 1,4 parts per milió. Bé, en aquest mapa hem volgut representar en groc les zones del món on hi ha aquaris, en vermell a les zones del món on es consumeix carn, i en lila, les zones on es cacen cetacis, i el puntet blau és Tahiti. Doncs destaquem principalment que a Japó és la zona del món on hi ha més dofinaris, que són 33, i de la Unió Europea el país que té més dofinaris és precisament Espanya. Després, el consum de carn de dofí bàsicament es fa al Japó, i la caça principalment a Japó i a les Illes Fèroe. Bé, en aquest gràfic observem dos colors. El vermell, que ens indica els dofins que s'han matat cada any des del 2000 fins al 2013, i el color verd, que indica els que s'han capturat en vida. Clarament es pot veure que les morts disminueixen ràpidament, a mesura dels anys, mentre que a poc els dofins capturats en vida augmenten una mica cada any. Amb les dades que hem anat recollint durant el treball i les dades que ens aporta el gràfic, hem deduït que s'ha
des que se sap que la carn de dofí és perjudicial per la salut, se'n cacen cada cop menys, mentre que les captures augmenten per tal de vendre'ls als aquaris i als parcs. Bé, i per últim us deixem amb el pòster que hem fet, que és bàsicament un resum de tot el nostre treball, on expliquem els problemes i els beneficis que aporta la caça de dofins, els actors involucrats i l'evolució del problema en el temps. I fins aquí ha estat la nostra presentació i gràcies per haver-nos escoltat. Moltes gràcies. Ara ens presentarà la pesca de tauró, la Ainhoa Uriach, la Jocelyn Carolina Méndez, en Joan Berlanuevo, el Pol Cossell, el Salcant Miquel, l'Ariadna Serrano i ja està. I que quan vulgueu. I sisplau, una mica més ràpid, que tenim moltes presentacions. Vale, es veu i s'escolta? Sí. Vale, perfecte. Pues, primer de tot, aquest és el nostre pòster. L'hem pogut posar aquí per ensenyar-lo. I ara començarem. Hola, som el grup 12 i us presentarem el conflicte ambiental del surfing a Costa Rica. Jo sóc el Sant Calp. Primer de tot, què és el surfing? És una pràctica pesquera que consisteix en caçar taurons, tallar-li les aletes i retornar-los mutilats al mar. Com a conseqüència, el tauró mor per asfíxia o dessagnat. Aquestes són les principals aletes que es tallen quan es va a terme la pràctica de shark finning. El shark finning és degut principalment a l'augment del poder adquisitiu dels ciutadans de Hong Kong, Taiwan i la Xina. En aquest mapa es veu reflectat el consum d'aleta de tauró i de carn de tauró al món. Podem veure que els països asiàtics són els grans consumidors d'aleta de tauró i els països europeus, grans consumidors de carn de tauró. El segon mapa ens indica els països on es realitza la caça de taurons. Cal destacar que el port de Puntaneres, a Costa Rica, és un dels més importants pel que fa a la pesca de tauró il·legal. Ui, estic il·lusionada. El tercer mapa ens mostra les importacions i exportacions mundials d'aletes de tauró. Les més importants es realitzen entre el sud-est asiàtic i Costa Rica, sent Hong Kong el principal importador. El conflicte que hem investigat... O por los rojos. El 1996, però el 1982... Apagueu micro, sisplau. Ja s'inicia un programa per compensar l'esgotament dels recursos pesquers. Llavors, en els últims 15 anys hi ha hagut reclamacions de diverses organitzacions, com Pretoma i altres partits polítics, perquè es faci alguna cosa amb el shark finning. I en la nostra investigació hem descobert que l'estat legal del shark finning va molt lligat als períodes de presidència. Durant aquests 15 anys hi ha diverses lleis i contralleis fins que arriba al poder Laura Chinchilla el 2010, que comença a desenvolupar mesures per regular la prohibició de la pesca d'aletes i finalment el 2012 es prohibeix la pesca d'aletes de tauró a Costa Rica. Només per això la presidenta Laura Chinchilla és anomenada guardiana de los tiburones. Tot i això, el país experimenta un lleuger retrocés quan Luis Guillermo Solís puja al poder i permet l'exportació de dos cargaments d'aletes de tauró sense tenir abans un informe previ que determinés que no hi havia perjudicis per aquesta pesca. I per això és anomenat Enemigo de los Tiburones per l'organització alemanya Shark Project. En aquest esquema podem trobar els principals actors que participen en el conflicte. Com a desenvolupadors de conflicte tenim les màfies tailandeses i Inupesca. Com a principals reguladors, el govern de Costa Rica, la Direcció General de Duanes i el Ministeri d'Ambiente i Energia. Com a grups preocupats, la Fundació Mar Viva, Pretoma, Faico i Bloque Verde, entre altres. Els principals mitjans que tracten el tema són la ciència amb diversos informes i els mitjans de comunicació convencionals. En aquest gràfic podem veure l'evolució de captures mundials de peixos cartilaginosos des de 1950 a 2014. Com podem veure, hi ha hagut un increment del 200% de les captures mundials des de 1950. Vale, aquí us presentem dues de les espècies que més han patit i que es troben més amenaçades per aquesta pràctica a Costa Rica. Són espècies vulnerables i es troben protegides per tractats internacionals, però malgrat aquestes barreres legals segueixen sent pescats i les seves delicades poblacions segueixen disminuint. El més afectat dels dos seria el tauró martell. I aquí una mica el que fem és exportar el problema, ja que la problemàtica aquesta és una problemàtica que afecta globalment i les conseqüències totes són la mateixa, que és una disminució molt elevada de la població de taurons. Globalment s'ha disminuït fins a un 90% en els últims 50 anys.
En aquest cas en especial, a Queensland, Austràlia, podem veure que els més afectats sempre és el tauró martell, és molt vulnerable, i el tauró blanc, que ha patit unes pèrdues de fins al 92% de la seva població actual. También hemos encontrado que la exportación de aletas de tiburón presenta una trayectoria descendente después de la ilegalización del shark finning. Detrás de esto se debe tener en cuenta que existen descargas ilegales de aletas de tiburón que no se registran y por esto se han creado proyectos para analizar los datos de exportación e importación. En conclusión, tenemos que el shark finning es una práctica con mucha problemática ya que ayuda a la disminución de la población de tiburones. Con el paso del tiempo se ha tratado de controlar esta práctica, frenando la exportación de aletas, pero debido a la debilidad de la ley y a su deficiente aplicación, aún se venden y exportan aletas debido a su valor monetario y cultural. Hasta aquí nuestra presentación. Muchas gracias. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies. Després presentaran el conflicte al Bears Ayers National Monument in Utah i ara presenta la perforació petrolera a Alaska. En Gerard Guitart, l'Anna Moreno, en Martí Ortiz, la Luisa Trivillo, en Gerard Fernández i l'Àlex Caritonov i Àlex Jurado ens presentaran la problemàtica basada en les conseqüències d'una perforació petrolera a Alaska pertanyent als Estats Units. Endavant. Bueno, doncs, com molt bé han dit els companys, nosaltres farem la perforació petrolera al Refugi Nacional de Vida Silvestre de l'Àrtic. A continuació us introduiré al nostre treball. Doncs trobem que aquest conflicte es veuen perjudicades diverses espècies, com els ossos polars, ja que els seus refugis són enfonsats pels sondejos de la sismologia propi de l'extracció petrolera. També trobem que hi ha una afectació greu a la població de Cracktovik, que es troba dintre del refugi. Per tant, trobem que els principals conflictes són l'adquisició de terres, la conservació de la biodiversitat i la contaminació relacionada amb el transport i extracció de petroli i gas. La nostra problemàtica té una evolució un tant desigual, ja que depèn molt del govern dels Estats Units. Aquest govern, com ha variat cada 4 anys més o menys entre republicans i liberals, cada govern ha pres unes mesures totalment diferents. Per tant, no podem guiar-nos per una gràfica d'evolució ni positiva ni amb avenç d'aquest problema ni amb descens, perquè cada 5-10 anys aquesta varia. Aquí podeu veure els diversos actors que es veuen afectats pel problema en qüestió. En la taula de l'esquerra podem veure com estan classificats segons l'àmbit al qual intervenen, així com econòmics, polítics, legals i cognitius. I a la dreta veiem un esquema on podem veure els mateixos actors, però classificats en funció de si estan a favor o en contra de mantenir l'activitat petrolera en el Refugi Nacional de Vida Silvestre de l'Àrtic. Com es pot observar, la majoria dels que estan a favor són bàsicament companyies petroleres i alguns polítics que es veuen molt beneficiats per aquesta activitat. Mentre que els que estan en contra són principalment la població que es veu afectada negativament per aquesta. Doncs bé, ara us presentaré diferents gràfics que hem trobat relevants pel nostre conflicte. El primer gràfic que veiem a l'esquerra veiem l'evolució d'extracció i producció de petroli de tot l'estat. Cal destacar que s'extreu petroli en tots els Estats Units, però la petrolera més important es troba a Alaska, que és on es centra el nostre conflicte. A grans trets podem veure que la producció ha anat disminuint per dos motius. Primer, per l'esgotament de recursos naturals i segon, per les diferents restriccions per part del govern que ha posat durant l'última dècada, com ha explicat abans el nostre company. Al gràfic de la dreta trobem l'evolució del preu del petroli que ha anat augmentant i disminuint per diferents esdeveniments històrics i a dia d'avui el preu del combustible ha disminuït molt a partir de finals del 2019 pel trencament del pacte amb Rússia. Al tercer gràfic podem veure l'utilització d'aquest petroli d'Alaska on veiem que el 50% s'utilitza pel transport, seguit per les plantes elèctriques, la indústria, entre d'altres.
El gràfic de la dreta representa la pesca a les costes d'Alaska i es pot apreciar com el 1989 hi ha un clar descens d'aquesta activitat, any en el qual es va produir un gran vessament de cru al Prince William Sound, un fenomen conegut com el desastre de l'Exxon Valdez, on es van vertir uns 41 milions de litres de cru. A la següent diapositiva es pot observar el gràfic de l'increment de la població, encara que no es veu gaire. S'aprecia una desacceleració del creixement poblacional a partir del 1990 i aquest fet podria ser causat pel vessament de cru, que va ocasionar una petita crisi, ja que el sector de la pesca va estar molt afectat. I a la part de la dreta simplement es mostra el consum d'energia a nivell dels Estats Units. Es pot apreciar com augmenta amb el pas del temps i que el petroli és el recurs més utilitzat, fet que pot explicar aquest interès de les indústries petroleres per la perforació al Parc Nacional d'Alaska. En aquell mapa de la zona nord-est d'Alaska se'ns exposen els principals punts clau que tenen a veure amb el conflicte. Al clicar o espitxar sobre qualsevol dels punts es desplega un gràfic dels quals ha parlat ja el Gerard i la Luisa, que ens ajuden a entendre millor la problemàtica. Per exemple, si cliquem sobre la població de Cap Tobi, que és la que es troba més afectada per la petrolera, doncs se'ns desplegaria un gràfic de la seva població. O, per exemple, si pulsem a sobre del seu model de pesca, un gràfic sobre com ha evolucionat aquesta al llarg dels anys. Tot i així, a baix teniu el link per si voleu donar una ullada. Després d'analitzar aquesta problemàtica mediambiental, és important pensar en les afectacions que tindria Alaska si hi hagués un accident a una perforació. I més, sabent que la perforació es dona molt a prop d'una reserva natural. Podria suposar, i ja ha suposat en vessaments de cru passats, grans afectacions en l'economia del país i sobretot en la fauna i la flora. Donar que Alaska, sobretot, es fonamenta en la pesca i la producció de peix. I la flora i la fauna que gaudeixen d'una gran diversitat. I també, sobretot, perquè afectaria a un territori protegit per la seva natura. I tot a conseqüència d'una perforació feta amb l'interès de les grans multinacionals per a seguir esgotant els recursos que queden, per a seguir mantenint aquest metabolisme tan accelerat amb el que es potencia l'economia capitalista, en aquell dia. S'hauria de fer tot el possible per evitar-ho, ja que si no, al final no tindrem marge per retrocedir i acabarem amb molta natura i molta biodiversitat, sobretot a l'Alaska. Moltes gràcies. Ara anirà el conflicte del Bears National Monument, però no farem torn de preguntes perquè no ens donarà temps, sinó, i ho deixarem pel final de les presentacions de primer. Llavors, el conflicte al Bears Earth National Monument el presentaran l'Aina Campàs, l'Anna Casil de Linares, la Camila Hope, la Cristina Gómez, la Nora Endrisque, la Marta Navas i la Raquel González, i ens parlaran del conflicte desenvolupat en l'espai natural del Bears Earth National Monument, el qual té una importància científica, ecològica, recreativa i sobretot cultural per ser la llar de 5 tribus natives ameríndies. Hola, así que, hola. Sí. Hola a todas y a todos. Soy Cristina Gómez y mi grupo y yo os vamos a presentar el conflicto ambiental localizado en el Biosphere National Monument. Este espacio natural, designado como monumento nacional, está ubicado en el condado de San Juan, al sureste de Utah, en Estados Unidos, y es un área de actualmente unas 82.000 hectáreas, 13.000 años de historia humana y 251 millones de años de evidencias históricas terrestres. Es por ello un territorio protegido de gran importancia científica, biológica y cultural, cuya superficie se ha visto reducida por diversos motivos que, bueno, os iremos explicando a lo largo de la presentación, mis compañeras y yo. Bona tarda, jo soc la Raquel, i per acabar d'introduir aquest tema, destacar que el conflicte principal que afecta la problemàtica és conflictes fòssils i la justícia climàtica, ja que el conflicte es basa en la voluntat de diferents empreses de l'estat de Utah per extreure... Parleu al micro, la gent, que no parleu, porfa. Merci.
Para interrumpir. Hi ha voluntat de diferents empreses de l'estat de Utah per extreure beneficis d'aquesta zona protegida, però també hi ha altres conflictes dels quals destaquem l'explotació de minerals, l'extracció d'urani, petroli i gas i els conflictes d'adquisició de terrenys. Vale, perdoneu, jo sóc l'Anna i ara farem un breu viatge per la cronologia del nostre conflicte. Primer ens situem al 2015, quan les tribus nadiu-americanes de la zona van formar un consorci històric, la Coalició Intertrivial. Després, quan estava Barack Obama al govern, el 2016, i sota la llei d'antiguitats, es protegeix el monument pel seu valor ecològic, cultural i arqueològic. No obstant, un any més tard, quan arriba Trump al poder, es sol·licita una reducció del 85% de l'àrea protegida, perquè els funcionaris i empresaris de la zona consideraven que no s'estava aprofitant tot el potencial econòmic i energètic que ell té. Soc la Camila i ara us explicaré el que té lloc l'any 2019, que és quan l'administració Trump llença l'esborrany del pla de gestió del nou monument nacional reduït, en el qual no existeix cap mena de representació de les 5 tribus nadiues que hi resideixen. Al setembre d'aquest any, el Tribunal del Districte no accepta una sol·licitud per part de l'administració Trump per tal de desestimar els desafiaments legals i, per tant, les demandes es mantenen en peu i el procés continua. Jo sóc l'Aina i us explicaré l'última part de l'eix cronològic. Al gener d'aquest any, les tribus demanen al jutge que dictamini que l'intent de Trump de reduir el monument va més enllà de la seva autoritat com a president i que s'hauria de revertir. I al febrer, l'administració de Trump llença el seu pla de gestió final, obrint així les àrees que estan protegides pels límits originals amb la finalitat de la perforació i altres activitats extractives. Bé, jo sóc la Nora i per tenir una visió més gràfica i visual del conflicte hem elaborat aquest mapa on podem observar en taronja l'àrea original del monument, aquestes 547 hectàrees, i en negre, per contrastar, veiem l'àrea actual del monument després d'aquestes restriccions imposades pel govern de Trump, a gairebé 82 hectàrees. Jo sóc la Marta i us presentaré la llegenda en la qual veiem primerament el símbol vermell que representa doncs, la zona que està destinada a l'extracció de combustible nuclear, com per exemple l'urani. Després també veiem el símbol negre que representaria la zona que es destina a l'extracció de combustible fòssil, com per exemple el petroli. Seguidament tenim la taronja, que simbolitza doncs, l'assentament d'aquestes tribus. I si ens fixem, veiem que algunes estan dins d'aquesta zona que ha quedat sense reduir-se i les altres que sí, per tant, pateixen més les conseqüències. Després també tenim el símbol verd, que representaria la diferent distribució de la fauna per aquest terreny. I per últim, el que acaba de dir la meva companya Nora, que serien aquests colors que ressegueixen l'àrea que ha quedat restringida i la que no. Muy bien, sigo siendo Cristina y para cerrar la presentación os mostramos nuestro póster, el cual contiene la información detallada, resumida y más relevante del conflicto, como los impactos de las petroleras a nivel social, económico y ecológico, que viene pues, desde la contaminación de las aguas hasta la degradación de los suelos, pérdida de biodiversidad y contaminación del aire. Muchas gracias, esta ha sido nuestra presentación, esperamos que os haya gustado. Muchas gracias. Ahora veurem la desecació del Mar d'Aral, però després ve la Amazones d'Escrema, així que aneu-vos preparant. I sobre la desecació del Mar d'Aral, el Pol Font, l'Adrià Dalid, el Joel Hernández, l'Àngel Gregorio, ens presentaran la desecació del Mar d'Aral, problema que ha sorgit des dels anys 60 degut als canals creats en el propi mar per utilitzar l'aigua per conreus, especialment de cotó. Endavant, companys. Hola, doncs bona tarda. Jo sóc l'Adrià i els meus companys, com ja han esmentat, són el Pol, l'Àngel i el Joel. I us farem una petita presentació sobre el Mar d'Aral. Vam escollir aquest tema perquè un dels nostres companys ho va veure un dia fent zapping a la televisió i ens va semblar que, quan el Marc ens va fer la idea d'aquest seminari, ens va semblar que era un tema en el que s'il·lustrava d'una bona manera un deteriorament molt gran d'un espai natural. Així que, res, us deixem la presentació i dono pas a l'Àngel.
Bona tarda. Introduir una mica el tema. Llavors, el Mar d'Aral el trobem localitzat a l'Àsia Central, contràsticament entre els actuals Uzbekistan i Kazakhstan. Aquest mar va anar depreciant degut a l'explotació intensiva de les seves aigües per part de la URSS i que l'han deixat quasi sec en aquests últims anys. Bé, aquests són els actors del conflicte que durant la presentació esmentarem. Vale, seguim una mica amb l'evolució del conflicte, amb la qual, bueno, explico una mica la història que hi ha darrere aquesta catàstrofe. El conflicte va començar després de la Revolució Russa i amb Lenin va apostar per una millora de la indústria i una de les més importants d'aquell moment era la tèxtil, la qual necessitava una gran quantitat de cotó per cobrir-la i per poder regar aquest cotó necessitava molta aigua. Llavors, el 1918 es va fer una primera canalització d'aigua. Més tard, el 1930, es van fer canals a grans escala ja per portar la gran majoria de l'aigua al sol a Rússia, a la part del nord. Llavors, a partir de l'any 1987, aquest mar va quedar dividit en dos degut a tota l'aigua extreta que hi havia. I ha perdut aproximadament un 80% del seu volum inicial. Llavors, el 2005 es va construir el dic de Cockerel, que més tard parlarem de què va suposar aquesta construcció, i a l'actualitat aquesta rehabilitació. Bé, per il·lustrar aquest problema, podem observar aquest gràfic on podem veure l'evolució de la superfície del llac i l'evolució de la superfície irrigada. Es pot veure clarament la davallada de la superfície del llac a partir dels anys 60 i com a partir dels anys 80 cau en picat. En canvi, la superfície irrigada va creixent de manera constant i en arribar més o menys als anys 70 augmenta considerablement. Però s'ha dit també que aquests últims anys, amb la intenció de millorar l'estat del conflicte, es va construir un dic, com ja ha dit l'Àngel, l'any 2005 anomenat dic de Cockerel, i es va intentar salvar una part dels vestigis del mar a costa d'una altra. Però bé, aquesta part l'explicarem una miqueta més endavant. La població del voltant del Mar d'Aral sempre ha depès del mateix mar i de tot l'ecosistema que l'envolta, per a poder viure. La seva economia es basava en la pesca, l'agricultura i el comerç que provenia d'aquestes activitats. A partir dels anys 60, la pesca a la zona va patir una important davallada. Fins que als anys 80 es va fer insostenible i va obligar els habitants de la zona a emigrar cap a altres zones, convertint-los així en refugiats ambientals. No només havia desaparegut tota la vida al voltant del llac, sinó que l'alta salinitat de la terra, provocada per la colossal baixada del nivell del mar, va fer impossible qualsevol tipus de conreu. A més, la població patia i continua patint una gran escassetat d'aigua dolça i també problemes de salut diversos com càncer i malalties pulmonars degut a la quantitat de sal que és arrossegada a través del vent. Bé, ara us deixaré amb el meu company Pol. Jo parlaré ara de l'actualitat una mica. Actualment, la regió del Mar d'Aral està gairebé inhabitada i la gent que encara hi queda pateix els problemes mencionats anteriorment. Tot i així, s'estan fent esforços pel tal de rehabilitar l'ecosistema, com ja hem explicat. Com ja hem dit anteriorment, l'any 2005 es va construir el dic de Cockerel i com a resultat de la construcció d'aquest dic, la sanitat de la part nord va disminuir considerablement. I fins i tot el 2006 es va recuperar el mar molt més ràpid del que es pensava. I bé, no tot són bones notícies. Degut a aquest dic, la part del nord del Mar d'Aral, que pertany a Kazakhstan, s'està recuperant a costa de la part del sud del Mar d'Aral, que és la part d'Uzbekistan, fent que la part d'Uzbekistan amb el temps acabi desapareixent. Els països també costaners fronterers amb el Mar d'Aral, Kirguistan i Tajikistan, s'han desentès del conflicte argumentant que és un problema només entre Uzbekistan i Kazakhstan. I bé, el 2011, l'activista de drets humans, Elena Urlaeva, va viatjar a una de les ciutats més grans prop de la costa del Mar d'Aral. I en el seu viatge va fer un reportatge il·lustrant els problemes de salut que patien els habitants de la zona i criticant la inactivitat del govern enfront del problema. Aquell mateix any, l'activista va anunciar que havia estat agredida per la policia d'Uzbekistan i més tard va ser amenaçada per ingressar-la en un centre psiquiàtric, que era una antiga tècnica soviètica per silenciar problemes. I bé, ara us deixo amb el meu company Adrià per fer una conclusió.
D'acord, doncs per finalitzar la presentació volíem sintetitzar una mica l'essència del conflicte. I aquest ens ha semblat que és que el que ha estat durant molts anys un conflicte ambiental històric, que ha estat ignorat per les institucions, ha rebut aquests últims anys l'atenció que necessitava. Però tot i així, els problemes humans segueixen estant ignorats. I arrel d'aquesta solució, que com heu vist ha estat una mica controversial, ha nascut una nova problemàtica de caire polític entre Kazakhstan i Uzbekistan. Llavors, bueno, aquí també en pantalla teniu el que hagués estat el nostre pòster en cas de poder estar físicament a la UAB. I això, l'essència del nostre conflicte és que el que semblava un conflicte oblidat i poc actual encara està latent per unes mesures poc acertades. Esperem que us hagi agradat la presentació i gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies a vosaltres. Ara el següent serà l'Amazones es crema i que es vagi preparant els efectes del Covid. I l'Amazones es crema ens el presentarà l'Aina Chávez, el Javier de la Fuente, la Marta Durán, la Luz Guerrero, la Paula Jiménez i la Celia Navarrete. I ens presentaran el conflicte que trobem a l'Amazones on s'han produït incendis que poden haver estat provocats pels sectors que s'enriqueixen de les seves terres. Quan vulguem. Sí, buena tarde. Yo soy Javier y nuestro trabajo es basado en los incendios del Amazonas del 2019 en el Amazonas brasileño. Los últimos incendios en el Amazonas de Brasil levantan sospechas en los sectores que se enriquecen debido a sus tierras. Nuestro trabajo es basado en las investigaciones de las causas del conflicto que más inciden y cómo afecta esta a las poblaciones tanto de la región como globales. Vale, doncs cap als anys 90, en un context de conscienciació climàtica global, la preocupació per la protecció dels boscos de l'Amazones era molt alta. Llavors, amb l'entrada del govern de Lula, es va reforçar la legislació contra la desforestació. Però clar, el 2018, el nou president de Bolsonaro, que és l'actual, va veure l'oportunitat d'un desenvolupament econòmic amb l'exportació de soja i carn. És probable que la causa fos la lluita d'aranzels entre Xina i Estats Units. Aquí Brasil va veure la possibilitat de convertir-se en el principal proveïdor de soja. I clar, com a conseqüència es va incrementar la desforestació amb la finalitat de cultivar. I aquí tenim les dades que l'any passat es van cremar més de 10 milions d'hectàrees a l'Amazones i a l'agost es registraven 30.901 incendis forestals i van directament relacionats amb la desforestació de boscos. En Brasil té el 60% de l'Amazones i la seva destrucció s'ha incrementat des que el nou president, Jair Bolsonaro, va assumir el càrrec i va reduir els esforços per combatre la tala, la ramaderia i la mineria il·legal. No obstant, també es desforesta per la construcció d'infraestructures com carreteres i empreses elèctriques i per l'extracció de petroli. L'àrea de l'Amazones que correspon a Brasil va perdre gairebé 3.000 quilòmetres quadrats de dosel arbori en la primera meitat del 2019, un increment del 39% en comparació amb el mateix període de l'any anterior. El principal motiu de la desforestació del 2019 és la producció, exportació i consum de carn i soja, produïda majoritàriament per la indústria animal com a pinso. Les zones venudes a escorxadors coincideixen directament amb la major part de les zones incendiades com s'observa al mapa. L'objectiu no és necessàriament obtenir benefici econòmic amb la producció de carn, sinó amb la venda de les terres. Les àrees que van patir les majors fases de desforestació estan a prop de les ciutats on està la major concentració de bovins. I és on va haver més incendis, provocant conseqüències tant a la selva com a les poblacions que viuen al voltant. Actualment, un 80% de la pèrdua dels boscos de Brasil es relaciona directa o indirectament amb la ramaderia, segons la FAO. També es conclou que el Brasil es corona com el major exportador de carn bovina i soja mundial. Això, a més, genera un gran conflicte mediambiental i social. Des del 1970, la superfície de la selva ha perdut centenars de milions d'hectàrees degut a la seva desforestació. Els focs de l'Amazones van emetre un 25 milions de tones de CO2 els primers 26 dies d'agost de l'any passat. Sempre s'ha dit que l'Amazones és el pulmó del món, però aquesta afirmació s'ha vist compromesa ja que no només deixarà d'absorbir CO2, sinó que es convertirà en una font d'emissió degut
el consum de fusta, fullatge i restes orgàniques denses i seques que produeixen grans quantitats d'emissions i es preveu que aquest CO2 es deixarà de reduir cap a l'any 2035. Però no només podem parlar dels problemes econòmics i ambientals. L'Amazones és la casa d'un milió d'indígenes i una enorme varietat de flora i fauna. Més de 400 pobles amb llengües, cultures i territoris s'han vist compromesos en els últims anys a causa d'aquesta ambició de creixement econòmic i aquesta deforestació. Durant els últims 100 anys, gairebé tota la terra ha estat tota la seva terra ha estat robada i transformada. Els atacs, assassinats i invasions a aquestes terres indígenes i a activistes cada cop són més freqüents. Atacs atribuïts a acaparadors de terres i persones involucrades en la mineria i a la tala de fusta. Com a conclusió i reflexió nostra, creiem que la gestió que s'està portant de l'economia global té greus conseqüències, tant socials com ambientals, i és insostenible en tots els sentits. Un cop més, el capitalisme massiu ens demostra fins on és capaç d'arribar. La interdependència alimentària entre països, a més, ens fa cada vegada més vulnerables i presenta costos difícils d'assolir. Per últim, dic que està en les nostres mans seguir contribuint amb aquestes conductes o intentar canviar-les. Per exemple, una reducció del consum de carn pot tenir un efecte global molt positiu i és una acció que podem fer nosaltres. Per acabar la presentació, aquí tenim la bibliografia que hem consultat i també volem dir que hem fet un article, a més del pòster que heu vist al principi, i que si esteu interessats i voleu llegir-lo, us poseu en contacte amb nosaltres. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Després veurem la defensa dels béns comuns a Copenhague, Dinamarca, i ara anem amb els efectes del Covid-19 envers l'emergència climàtica i la societat. En Roc Amat, la Lua Labrado, el Pau Morera, en Roger Barat, la Carla Isabel Pons, l'Aida Martí i l'Alexandra Gómez ens presentaran el conflicte amb la pandèmia del Covid-19 des dels seus inicis fins a l'actualitat. Endavant. Nosaltres, com ha dit el nostre company, presentarem els efectes del Covid-19 envers l'emergència climàtica i la societat. En l'índex hem posat els diferents passos que explicarem en aquesta presentació. Començarem per la cronologia, on tenim els diferents punts claus, des del primer cas de Covid-19 al 8 de desembre de 2019 a Wuhan, Xina, fins a l'11 de març del 2020, quan la OMS va declarar el brot com a una pandèmia global. Aquest és el pòster que hem fet on hem posat el que hem trobat més important del nostre grup, del nostre treball. Pel que fa a l'evolució de la producció xinesa s'ha vist afectada pel tancament de les indústries de vital interès per a les exportacions. En conseqüència, la desacceleració ha tingut un efecte col·lateral imminent sobre els nivells de producció dels principals exportadors d'aquest país. Com podem veure al gràfic, durant les dues primeres setmanes de febrer, les vendes de cotxes en Xina van disminuir 92%. Consegüentment, les empreses, o sigui, les fàbriques de cotxe van haver de reduir la producció de cotxes. Com he dit, nombrosos productors i fabricants de béns de consum depenen dels components i peces importades de la Xina i d'altres països asiàtics. D'aquesta manera, la desacceleració de l'activitat econòmica i les restriccions en el transport dels països afectats per la pandèmia han repercutit en la producció i la rendibilitat de moltes empreses arreu del món. El preu del petroli viu caigudes contínues en les últimes setmanes per les restriccions en els viatges arreu del món per la pandèmia. En els últims 12 mesos, el preu del barril de petroli ha ascendit un 66,9%. El qual va aconseguir el seu preu màxim de $140 el 3 de juliol de 2008 i el seu preu mínim de $18 el 22 d'abril d'aquest any. Durant les primeres setmanes del brot, tant les vendes en botiga física com online van augmentar de manera constant fins a principis de març. Des de llavors,
les vendes en botiga física han baixat un 46% i les vendes en línia han augmentat un 58%, com es pot veure en aquesta gràfica. Els preus d'aliments i begudes ha pujat un 4%, el nivell més gran des del 2013. Els aliments frescos han pujat un 6,9%. Hi ha tres motius que han desencadenat aquesta pujada. D'una banda, l'escassetat de treballadors en el camp. Per una altra, el confinament que ha elevat el consum directe dels llars. I finalment, també és possible que els supermercats hagin aprofitat la competència de petits comerços i l'esgotament de determinats productes per elevar els preus. Com bé s'ha estat veient en els apartats anteriors, l'arribada del coronavirus suposarà un canvi de paradigma en l'economia dels països. Tots els pronòstics fets en diverses institucions mundials com l'OCDE, l'Organització de Cooperació i Desenvolupament Econòmic, preveuen crisis molt greus a molts estats. Si no és ara, serà en un futur bastant proper. El Covid-19 ha afectat gairebé tots els motors de producció i consum, com el turisme, el transport de mercaderies, els sectors culturals i d'oci, etc. I sense les ajudes dels governs, molta gent està anant a l'atur. Amb el gràfic de la diapositiva, amb font del país, volem demostrar el que he estat dient, la tendència que té i tindrà l'economia a Espanya a diferents sectors, com el del turisme, hostaleria i l'automobilisme, que com es veu, baixen en picat. Per una altra banda, el pronòstic de l'atur, l'FMI diu que pot arribar a superar un altre cop el 20%. Com hem vist anteriorment, el coronavirus està tenint efectes molt importants sobre les persones i també sobre l'economia. La incertesa és molt alta i la situació canvia cada dia. El tancament de fàbriques a la Xina, la restricció a moviments de persones i béns, la disminució d'exportacions, així com la caiguda de la demanda, està provocant uns efectes en cadena a nivell mundial tant en la indústria com en el sector serveis. L'Organització de la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, la OCDE, preveu que l'economia mundial reduirà el seu creixement un 0,5% aquest any, podent inclús arribar fins a l'1%. Respecte al comerç internacional, l'activitat comercial del planeta és un terç més baixa que la del 2019. El port de Barcelona ha tingut una caiguda del 8,3% i també han baixat molt els vols. Els dels passatgers han baixat més d'un 90%, acostant-se al 100% en els països confinats. Els únics vols que han baixat de manera més baixa han estat els vols de càrrega. Bé, com hem vist, aquest conflicte ens està afectant en gran part de forma negativa. A causa del gran nombre de morts infectats, el confinament i la paralització de l'economia. A conseqüència de tot això, s'han vist afectats molts llocs de treball. Malgrat tot, hi ha una petita part positiva. Com podem veure, les emissions de CO2 han baixat a nivells que no es veien des del 2006. I es preveu que aquest any baixin entre un 4,2 i un 7,5%. Si les emissions de CO2 baixen, la qualitat de l'aire puja. Per tant, la nostra salut es veu afectada positivament. Ara bé, la gran majoria d'afectacions són negatives, sobretot per als grups socials més vulnerables. Com ja hem comentat, aquesta pandèmia ha provocat una reducció dels gasos d'efecte hivernacle a nivell global. Dos exemples són, a la primera imatge podem observar la disminució del nivell de nitrogen troposfèric a Europa en el març-abril del 2019 a la part superior i el març-abril del 2020 a la part inferior. I bueno, com podem veure, les ciutats on s'ha notat més aquesta disminució han estat les més afectades pel Covid-19. I bueno, per exemple, a Roma hi ha hagut una disminució del 49% de nitrogen troposfèric i a París una disminució del 54%. I bueno, també ho podem observar a la imatge de la dreta, que ens, bueno, és un mapa de Xina, i bueno, podem veure una gran reducció del nitrogen troposfèric i també bueno, que està bastant a prop de la ciutat de Wuhan, que és l'epicentre del virus.
Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Ara, la Margaret Fellet de la defensa dels béns comuns a Copenhague, Dinamarca. Ho presentarà la Laura Pont, la Paula Antolí, les semestres, la Gemma Verge, l'Anna Torres i l'Ainhoa Barea i ens parlaran sobre el conflicte que hi ha a l'era natural que va ser entregada a l'empresa comercial Bayernhoven o algo així, ho sento per no dir el nom, i la qual ha iniciat processos de gestió de la urbanització pel municipi i el govern com a pagament del metro de Copenhague. Ja podeu començar. I doncs, se'm sent? Sí, sí, sí. Vale, doncs nosaltres som el grup 3 i us venim a parlar sobre el conflicte que s'ha donat en la lluita per la defensa dels béns comuns de Copenhague, en la qual cal dir que la població de Copenhague ha tingut un paper molt important. I tu... Amagerfield és una àrea natural protegida de 223 hectàrees situada a l'illa Amager, a la part sud-oest de Copenhague. Actualment representa l'espai de lleure i desconnexió preferit per als habitants de Copenhague perquè és un dels únics espais que queda on es pot disfrutar de la natura originària de la zona i es poden dur a terme tot tipus d'activitats encarades per a l'entreteniment familiar. Vale, ahora vamos a ver cuál es el conflicto. Este trata de que el gobierno de Copenhague decidió vender 18 hectáreas pertenecientes a la Amagerfield por 2 millones de coronas a una gran empresa estatal llamada Bayernhoven, con la intención de construir un barrio nuevo con más de 2.500 residencias. Cuando el parque se volvió más famoso entre los ciudadanos de la metrópolis, empezaron a darse proyectos de investigación de los que se destacan los dedicados a analizar la fauna y la flora del territorio. El resultado fue el descubrimiento de la Amagerfield como un espacio de residencia para numerosas especies, sobre todo de flora, que se encuentra en listas de especies de peligro de extinción. Concretament, dins l'àrea que es va vendre es troba un petit nucli de zones pantanoses amb unes característiques microclimàtiques concretes que no es troben en cap altra zona del parc. En aquests petits pantans es concentren una de les majors varietats de biodiversitat que es poden trobar dins d'Amagerfield. I aquest fet és sabut per tots els ciutadans, de manera que quan el 2016 es va fer públic que s'havien concretat els plans per la construcció del barri, en aquesta àrea el descontent de la població va ser enorme. Ara us explicarem el conflicte cronològicament. El 1994... El govern de Copenhague va decidir vendre 18 hectàrees d'Amagerfield perquè durant 1993 es van començar a notar unes evidències sobre que s'iniciaria un període de depressió de l'economia de la ciutat. El govern va adoptar moltes mesures, entre les quals destaca la construcció d'una actualitzada xarxa de metro. Més tard es va decidir vendre Amagerfield per 2 milions de corones amb l'objectiu de sanejar l'economia i cobrir les despeses del nou metro. Entre el 2000 i el 2016, l'espai natural es va anar fent tan popular que fins i tot el 2015 es van reunir diverses entitats, fins i tot la mateixa empresa que s'encarregava de tirar endavant el projecte d'urbanització, amb la finalitat d'aprovar un programa de desenvolupament de les diferents àrees naturals de les ciutats semblants a la Amagerfield per tal de transformar-les en un parc natural per al benefici dels ciutadans, la Amager Nature Park. Naturalment, les 18 hectàrees incloses en el projecte d'urbanització no formaven part d'aquest acord, tot i que el territori estava protegit. Això va enfadar molt la població i la indignació col·lectiva que es va generar va arribar fins al punt de convertir-se en un aspecte d'interès a tenir en compte en les eleccions municipals del 2017. Com podeu veure en aquesta diapo, els activismes progressistes van acabar posicionant-se al costat dels ciutadans i la pressió va generar en contra de la branca dreta del govern i va provocar que aquests es replantegessin la situació. Amb tot això, el 2018 es va anunciar oficialment que el projecte d'urbanització d'Amagerfield s'havia reduït a 11,8 hectàrees de les 18 que s'ocupaven inicialment i que, de moment, s'havien traslladat cap a la part sud-oest del parc. No s'ha aconseguit treure completament el projecte fora del parc d'Amagerfield, però, com a mínim, ja no està situat per sobre de la zona pantanosa, que és rica en biodiversitat i l'ha deixat fora de perill. Aquí podem veure la taula amb els personatges i tenim que l'empresa de Bayernhoven a favor de l'urbanització,
El govern, el municipi de Copenhague, està també a favor i en contra tenim l'Organització de Justícia Ambiental, els científics professionals i els locals i els ciutadans. Cal dir que el pòster el passarem pel xat o se l'enviarem al Marc. Moltes gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Ara veurem el darrer grup, que és el cementeri de vaixells de Chittagong, Bangladesh. En Ramon Buixó, la Mariona Cuesta, el Mario Díaz, en Ferran Franco, l'Eduard López, l'Oriol Miret i en Víctor Moreno ens presenten el conflicte que trobem a la localitat de Chittagong, on la principal font de recursos d'aquesta localitat costera s'ha convertit en les darreres dècades en el desballestament de vaixells. Després tindríem l'últim torn de preguntes i anirem a la classe de segon. Endavant. Bé, doncs a Bangladesh, concretament a la localitat de Chittagong, es troba el cementiri de vaixells més gran del món. Com veurem, s'ha utilitzat part de la costa per a aquesta activitat des de l'any 2000, que és quan va sorgir la legalització d'aquesta indústria i s'ha impulsat molt des de llavors. Valuri, no? Endavant, companys, no se us sent. Oriol? Pues no sé, Mariona, passa. Val. No, tranquils, ja la presento jo. Bueno, és dir que Chittagong ha sigut el primer receptor de vaixells inutilitzables de tot el món i, bueno, com han dit abans, és la seva font principal de recursos. Llavors, aquesta activitat es desenvolupa de manera poc regulada pel que fa a les condicions laborals dels treballadors, que on la majoria són menors d'edat, i les condicions ambientals i ecològiques d'aquesta zona. Els actors implicats en aquest conflicte principalment són els països exportadors internacionals, que són les grans empreses d'altres països que s'encarreguen de portar aquests vaixells que ja no tenen utilitat per portar el que hagin de portar i després se'ls porten en aquella zona perquè els hi surt més barat. També s'ha de tenir en compte que un actor molt important és la població afectada, la qual, com que és un dels països més densament poblats i tant del món com de la zona d'Àsia, no tenen poder de decidir a veure... no té un poder de decisió sobre això. I per últim, el govern, que el govern és un altre actor molt important, ja que no dona cap tipus d'ajuda en aquesta població afectada i està a favor d'aquestes grans empreses per l'exportació dels vaixells. Doncs en aquesta diapositiva podem veure un gràfic on ens és indicat el nombre total de vaixells desballestats any per any, des del 2019 fins al 2009. Del 2009 al 2019. En els valors del color blanc hi ha el nombre total de vaixells que es desballesten anualment. I en el color vermell estan comptats els nombres de vaixells que es desballesten amb el mètode del beaching, que consisteix en desmuntar el vaixell a la vora de la costa, que és la pràctica principal que es fa servir al port de Chittagong. Tenint en compte que l'any passat Bangladesh va ser el país que va treballar amb més vaixells del món, un total de 236, i que la ciutat de Chittagong és el nucli més important d'aquesta indústria a Bangladesh, podem veure que aquesta problemàtica juga un paper molt important, ja no a nivell de Bangladesh, sinó que també a nivell global.
També podem observar que el nombre de vaixells, a mesura que han passat els anys, ha anat en descens, ja que afortunadament cada cop són aplicades més normatives que protegeixen els drets dels treballadors i cada cop més també es veuen més normatives a favor del medi ambient i el paisatge que hi ha al port de Chittagong. Bé, doncs, com hem dit abans, cal recalcar que no és una indústria il·legal, ja que a partir de l'any 2000 és quan es va fer aquesta legislació que va permetre que aquest terreny fos utilitzat per aquesta indústria. Però el que passa és que no existeixen condicions laborals ni ambientals que regulin la salut dels treballadors o la salut del medi ambient on es desenvolupen aquesta indústria. Com podeu veure a les imatges, és un treball molt arriscat i els treballadors no tenen serveis socials. De fet, com veurem més endavant, hi ha diferents mitjans de comunicació on han fet entrevistes a treballadors i exposen les seves situacions de risc i inclús moltes de les malalties que agafen treballant en aquesta indústria. Com veieu, més del 10% dels treballadors són menors d'edat, per tant, no tenen contracte ni potestat davant de la llei. Des de 2009 hi ha hagut més de 300 morts i més de 60.000 manglars talats en un procés d'ampliació d'aquest terreny, que ho veureu en el mapa que hi ha a continuació. I també cal recalcar la emissió de gasos perjudicials per la salut humana, que és el que, òbviament, posa en risc la salut d'aquests treballadors i del qual doncs, aquestes empreses no se'n responsabilitzen. Següent. Bé, aquest és el mapa de la zona del conflicte i, com veieu, en la part assenyalada en vermell doncs seria la que es destina actualment al desballestament de vaixells, que ocupa un total d'uns 14 quilòmetres de llarg. I amb la zona marcada en verd veieu el que és actualment el bosc de manglars, no? O sigui que és la vermella tota la que s'ha talat. Els manglars són importants perquè, a part de que són l'hàbitat de moltes espècies, de les quals també n'hi ha moltes que són migratòries, constitueix una protecció de l'erosió del litoral. No? Bueno. Ai, perdó. Bé, simplement que com veieu, la part en gris de la ciutat són àrees industrials i recalcar que Chittagong és una ciutat molt densament poblada i amb molta activitat industrial. Revistes mundialment conegudes com The Guardian i el National Geographic donen evidència de les faltes de condicions que aquesta indústria proporciona als seus treballadors. Una de les revistes espanyoles que donaria també evidències d'aquesta seria El País, que també ens proporcionaria informacions com aquesta. Diverses ONGs denuncien la situació de vulnerabilitat a la que són sotmesos els treballadors, com la ONG Shipbreaking Platform, encara que els seus esforços són frustrats per una indústria poderosa que prioritza els seus interessos. I encara fa falta molta consciència social i política per solucionar aquest. I bé, doncs, fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. I si teniu preguntes, doncs serem benvingudes.